Els peixos són del riu i també del mar i a l'aigua poden respirar. Són molt lluents de diferents colors i tots neixen dels ous. S'impulsen amb aletes per poder nedar i moltes bombolles fan. Tenen escates per protegir el seu cos i s'amaguen quan tenen por. Hi ha peixos que poden fer salts molt llargs i sembla que estiguin volant. Quan neixen els fillets i encara són petits, se'n diuen alevins.